Han passat ja 6 dies de campanya i avui sí hem vist ja un Rivera 100% en la seva salsa després de dies de passejos pel carrer. Avui esmorzar amb empresaris a l'hotel Ritz de Madrid. A diferència del que va passar el 20 de desembre, aquesta vegada en aquesta campanya, a mesura que van passant els dies, Ciutadans va guanyant confiança. Després del debat de dilluns, Rivera se sent més fort, sortia amb les expectatives molt baixes i ara comença a pujar el to i la contundència contra els seus rivals, no evidentment contra Pablo Iglesias, a qui ja li ha dit de tot menys guapo des del primer dia, però sí contra Rajoy i contra Sánchez. Comença a dir que per pactar amb el Partit Popular demanarà el cap de Mariano Rajoy, no ho diu així de clar, però comença a apuntar cap aquí, i a Sánchez, després que li hagin dit que té un pacte de no agressió amb els socialistes, doncs ja ha dit que espavili i que aclareixi què vol ser de gran, si el PSC radical diu que pacta amb Ada Colau a l'Ajuntament de Barcelona o el PSOE de Susana Díaz, que pacta amb Ciutadans.